L'esquerra fa un rock step darrere, saltant, rock step. El rock en aquest ball surt bastant, o sigui, és rock step, saltant, d'acord? Anem a fer fins aquí. Des del principi, 7 i 8. Rock step, taló dret, al lloc de l'esquerra, punta, giro, rock, saltant, i jazz box amb l'esquerra. Jazz box, 2, 3, escap. Tot ho podem amb escap. Des del principi. 7 i 8, rock step, taló i taló. Punta, giro, rock saltat, jazz box, 2, 3, escalf. Vaina a la dreta i vaina a l'esquerra, vai, 2, 3, escalf, i vaina a l'esquerra, vai, 2, 3, escalf. Tot acaba amb escalf, havíem dit. Des del principi, 7 i 8, rock step, taló dret, taló esquerra. Punta, giro, rock, saltat, jazz, box, 2, 3.
Vai, dos, tres, escap. Vai, dos, tres, escap. Anem bé? Seguim? Ara ja fem mitja volta, sí que us quedareu mirant cap a mi. Aquest que he fet l'escap, que era la dreta fa un pas davant i l'esquerra fa un hook per darrere. Girem mitja volta a la dreta, girem cap aquí i fem amb la dreta un hook per davant. O sigui, el primer és per darrere i aquest és per davant. D'acord? Estàvem aquí, que havíem fet el ball, ball, dos, tres, escap. Ara fem el pas davant, hook per darrere, el que he fet el hook el deixo darrere i el hook el faig per davant. Sí? Normalment estan tancadets? No, no, normalment no callem mai, és el mateix. Des del principi, vinga. Els hi fas por. Vale, vale. Vinga, 7 i 8, roc davant, roc darrere, taló i taló. Punta giro, roc castell, jazz vols dos, dreta escap, vaina a la dreta, vaina a l'esquerra. Pas hook, pas hook. Sí? Aquest hook que hem fet davant el baixem al costat i fem escap amb l'esquerra. Fem el pas a l'esquerra i fem l'escap amb la dreta. Pas hook, pas hook, pas escap, pas escap. Des del principi. 7 i 8, roc davant, roc darrere, taló i taló. Punta giro, roc castell, jazz, dos, tres, el ball, ball, dos, tres, escaf, ball, dos, tres. Pas, hook, pas, escaf. Anem bé? Davant en diagonal, pas, loc, pas, pas, loc, pas. Piquem l'esquerra sense deixar el pes, perquè l'esquerra fa només l'esquerra, punta, taló i la tercera punta, o sigui, la que tocaré és fent un quart de volta i la dreta un escap al costat. Sí? Pas, loc, pas, punta. Tots, des del principi, 7 i 8, roc, castell, taló i taló. Punta, giro, roc, castell, jazz, pop, dos, tres. Vaina a la dreta, vaina a l'esquerra. Pas, hook, pas, hook, pas, escap, pas, escap. Pas, loc, pas, piquet, punta, taló, un quart, escap. Aquest escap, un roc, estep davant amb la dreta. Roc, estep, pas enrere amb la dreta i hold. Sí? Afegim això, va, cada vegada les voltes. Rocking, aix, vinga, 7 i 8. Roc, estep, taló i taló. Punta, giro, roc, estep, jazz, box, dos, tres. Vai, dos, tres, escap, vai, dos, tres. Pas, hook, pas, escap, pas, escap. Pas, loc, pas, piquet, punta, taló, un quart, escap, roc, estep, enrere, hold. Sí? El pes està a la dreta, l'esquerra fem mitja volta fent un roc, estep, quan hem arribat aquí, o sigui, per cap endavant, roc, estep. I continuo mitja volta més, però no és un roc, estep, és un pas. Pas, perquè deixo el pes, d'acord? I ara puc sortir amb la dreta que fa un escap. Anem a fer només això. Havíem arribat aquí i fèiem l'escap, fèiem un roc, estep davant, 7 i 8. Roc, estep, enrere, hold, roc, estep, mitja volta, escap. Repetim això només. 7 i 8, roc, davant, enrere, hold, roc, estep, mitja volta, escap. Des del principi, rocking, check, 7 i 8, roc, davant, roc, darrere, taló i taló. Punta, giro, roc, saltat, jazz, box, dos, tres. Vaina a la dreta, vaina a l'esquerra, escap, pas, hook, pas, hook, pas, escap, pas, escap, pas, loc, pas, piquet, punta, taló i un quart, escap, roc, estep i enrere, roc, estep, mitja volta, escap. Com ha anat? Sí? Seguim voltant? Ara hem de fer mitja volta però amb tou estrat. La que hem fet és que fa punta, baixo, fem mitja volta i el roc estep darrere amb l'esquerra. Roc, estep. I torno a fer el mateix cap a l'altre costat. L'esquerra aquest cop és el que fa punta, giro i el roc estep darrere amb la dreta. És un anar i un tornar, d'acord? Anem a enllaçar això des del roc estep pas. Així que tenim totes les voltes. 7 i 8, roc, estep, enrere, hold, roc, estep, mitja volta, escap, punta, giro, roc, estep, punta, giro, roc, estep. Des del principi?
Vinga. Un, dos, tres, quatre, cinc, ens queden 8 temps. 7 i 8. Rock davant, rock darrere, taló i taló. Punta, giro, rock, step, jazz, box, dos, tres. Ball, dos, tres, escap, ball, dos, tres, escap. Pass, hook, pass, hook, pass, escap, pass, escap. Pass, lock, pass, piquet. Punta, taló i un quart, escap. Rock, step, enrere, hop, rock, step, pass, escap. Punta, giro, rock, step, punta, giro, rock, step. Sí? Acabem. Hem dit que era dues parets, o sigui que hem d'acabar en aquella. Dos rocks steps amb la dreta per davant seguits, o sigui, rock, step, rock, step, saltats, d'acord? Per acabar, hem de fer un quart de volta a la nostra esquerra, deixant aquesta ve de fer el rock step. Tinc el pes darrere, deixo la dreta aquí i l'esquerra fa un taló davant. Torno l'esquerra a lloc, la col·loco al costat de la dreta puja per fer un stomp i un hold, d'acord? Això és l'E, però el ball és ràpid, d'acord? La cançó. Llavors aquí fem els dos rock steps amb la dreta. Rock, step, taló i piquem, hold. Sí? Anem ara a fer només això. Fem a poc i després ja ho farem més ràpid. Rocks steps, amb la dreta, 7 i 8. Rock, step, taló, i piquet, hold. I el ball s'acaba amb un hold. O sigui, aquí tornaríem a començar amb la dreta, fent el rock davant, rock darrere. Ho ajuntem tot des de les voltes. Estàvem aquí, havíem fet l'escat i el primer fem el rock, step i enrere. 7 i 8, rock, step, enrere, hop, rock a mitja, pas, escap, punta, giro, rock, step, punta, giro, rock, step, rock, step, rock, step, taló, pugem, baixem, hop. No tinc el pes a la dreta i puc tornar a començar el ball. El fem tot? Vinga, va, des del principi. 7 i 8, rock, step, taló i taló. Punta, giro, rock, step, jazz, box, dos, tres. Baina a la dreta, baina a l'esquerra. Pas, hook, pas, hook, pas, escat, pas, escat, pas, lock, pas, piquet. Punta, taló i un quart, escat, rock, step i enrere. Girem, pas, escat, punta, giro, rock, step, punta, giro, rock, step, rock, step, rock, step, taló i piquet, hop. Anem a fer aquella paret, va. No, no, mirem allà. Hem de fer el mateix, però mirant cap allà. Vinga, el rocking amb la dreta. 7 i 8, rock davant, rock darrere, taló i taló. Punta, giro, rock, step, jazz, box, esbaix. Dretes, esquerres, pas, hooks. Pas, hook, mitja, hook, pas, escap, pas, escap, pas, lock, pas, piquet, punta, taló i un quart. Rock, step i enrere. Girem, girem, escap, punta, giro, rock. Punta, giro, rock, rock, step, taló i piquet. Fem aquesta i seguim aquella, que no ens atabalem. Sí? Vinga. Amb la dreta, 7 i 8. Rock, step, taló i taló. Punta, giro, rock, step, jazz, box, baix. Dretes, escap, esquerra, pas, hooks. Pas, hook, mitja, hook, pas, escap, pas, escap, pas, lock, pas. Punta, taló i un quart. Rock, step i enrere. Rock, step, pas, escap, punta, giro, rock, step, punta, giro, rock, step, rock, step, rock, step, taló. I comencem. Davant, darrere, taló, taló. Punta, giro, rock, step, jazz, box i el ball. Ball, a la dreta, ball, a l'esquerra. Pas, hook, pas, escap, pas, escap. Pas, punta, taló i un quart. Rock, step i enrere. Rock, step, mitja escat, punta, giro, rock, rock, step, taló, i comencem, davant, darrere, taló, taló, punta, giro, rock, jazz box, ball, i ball, pas, hook, pas, escat, pas, lock, pas, punta, taló i un quart, rock, step i enrere, girem, mitja volta, punta, giro, rock, punta, giro, rock, rock, step, taló, i comencem, davant i darrere, taló dret, taló
esquerra, punto giro, rock, jazz box, vai, vai, dos, tres, vai, dos, tres, pas, hook, pas, hook, pas, estar, pas, estar, pas, lock, pas, punto calor un quart, rock, step, y arriba, mitja volta, toe, strike, rock, toe, strike, rock, rock, step, calor, hook, salia. Què tal? Bridge. Ja, bridge. Sí. Un petit bridge, havíem dit, d'acord? Aquí ens passarà, d'acord? És primera paret, segona paret, tercera paret, la comencem aquí i l'acabem. Llavors, comencem aquí la tercera, però l'acabem allà, d'acord? Perquè hem dit que era dues parets. El bridge és, vai a la dreta, ho explico, mira, cap aquí, però el farem allà. Vale. Doncs, amb la, el bridge és... amb la dreta, rock, castell i rock, castell, vai, dos, tres, està, rock, castell, vai, dos, tres, està, i tornaríem a començar el ball que comença també amb els rocks steps. Sí? Són 16 temps, els comptem? 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sí? 16 temps. Sí? Anem a fer una, dues, tercera paret i el bridge, que el faríem mirant cap allà, d'acord? A partir de la tercera. Sí? Vaig fer? Vinga. 7 i 8, rock, step, taló i taló. Punta, giro, rock, step, jazz box, el ball. Ball, dos, tres, ball, dos, tres. Pas, hook, pas, cap, pas, cap, pas, lock, pas. Punta, taló i un quart. Rock, step, i enrere. Rock, step, xavolta. Punta, giro, rock. Punta, giro, rock. Rock, step, taló. I comencem. Rock i rock. Taló, taló. Punta, giro, rock. Jazz box, ball i ball. Pas, hooks. Pas, hook, pas, hook, pas, escap, pas, lock, pas. Punta, taló i un quart. Rock. Enrere, giro, mitja volta. Punta, giro, rock. Punta, giro, rock. Rock, step, taló. Tercera, rock, rock. Davant, talons, puntes i rock. Jazz walks, bites. Bite, dos, tres. Bite, dos, tres. Pas, hook, pas, hook, pas, escap, pas, escap, pas, lock, pas. Punta, taló i un quart. Rock, step, enrere. Rock, step, giro, escap. Rock, giro, rocking. Rock, step, taló. Atenció, davant, darrere. Vain, dos, tres, davant, darrere. I vain, dos, tres, començo, rock, i rock, taló, taló. Punta, giro, rock, jazz box, vain. Vain, dos, tres, vain, dos, tres. Pas, hook, pas, hook, pas, escap, pas, escap, pas, lock, pas. Punta, taló i un quart. Rock, estem i enrere, giro, mitja, punta, giro, rock, punta, giro, rock, rock, step, taló, i final. No hem de, hem d'afegir només un stop, no, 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 no ens hem de cavalar gaire. L'última paret, l'únic que fa és quan estàs tornant del bany, o sigui, bany, dos, tres, escap, bany, dos, tres, en comptes d'aquí fer un escap per fer el pas curt, fa un stop al costat i un stop davant. S'acaba així el bany. Sí? Dos stops, costat, davant.